Bona tarda. Respecte al tema en qüestió, és evident que la importància del mateix d'alguna manera supera no només 4 anys de mandat, sinó que implica tota aquesta reforma del servei com a tal, implica més anys. Per tant, nosaltres sempre que hem estat presents i agraïm la informació donada i la voluntat de consens, sempre hem dit que hauria d'intentar que totes les forces polítiques d'alguna manera vagin a la mateixa línia. Sempre amb matisos, però totes a la mateixa línia. L'objectiu és clar, l'objectiu és un augment de la qualitat de la neteja i de la recollida d'escombraries, un major seguiment del servei com a tal, sense oblidar el futur dels treballadors, tant els fixes com els temporals. Nosaltres no ens fa por, com s'ha dit aquí, ideològicament, que un determinat servei es pugui municipalitzar. No és una qüestió ideològica, sinó és una qüestió d'eficiència. Nosaltres creiem que no es podia permetre que determinades empreses, que han estat grans empreses, que han estat multades per al Tribunal de Defensa de la Competència, poguessin donar el servei, un servei prioritari, un servei el més important, diria jo, que podem tenir aquí a Castelldefels, al nostre municipi, per part d'aquestes empreses que s'havien conxavat per posar-se d'acord amb el repartiment dels municipis i el preu que ofertarien. És un procés complex, un procés valent, ho hem de dir també, i que d'alguna manera sí que creiem que estarà lligat des del nostre posicionament. Nosaltres creiem que una empresa no només és la maquinària, no només són els treballadors, hi ha un component molt important que s'ha dit aquí com a know-how, que és el saber fer, el coneixement del servei que s'està donant i en tot cas el feeling d'aquest equip directiu que ha de ser el responsable al cap i a la fi i no els polítics de portar a terme aquest servei. No seria bona decisió que hi hagués alguna intenció que aquest equip directiu estigui, entre cometes, polititzat. No seria bona cosa, tampoc, que únicament es veiés com a mèrit el fet de la seva experiència anterior en empreses en les quals la voluntat de servei que ha de tenir un servei precisament com aquest no és el prioritari, sinó l'obtenció de beneficis. De tota aquesta complexitat que nosaltres no entrarem i després de veure els informes d'aquesta empresa consultora, tant des del punt de vista econòmic com des del punt de vista jurídic, sí que és cert que nosaltres, torno a reiterar, no tenim una especial animadversió per al fet que es municipalitzi, però sí que creiem que el futur del servei i el futur de l'èxit o el fracàs vindrà lligat, entre altres coses, també a la selecció, a la imparcialitat d'aquest equip directiu i per això nosaltres, en el nostre cas, donant suport en aquest procés, sí que votarem a favor d'una abstenció.